Què tal, com estan? Bon vespre, dimecres 9 d'octubre. L'agència de qualificació Moody's posa en dubte l'èxit de l'operació d'adquisició pública del BBVA per fer-se amb el Sabadell. Moody's qualifica l'OPA hostil i sosté que l'operació té un alt nivell d'incertesa, tot i que ja hagin obtingut diverses autoritzacions. Electrodomèstics de totes les mides i tipus han ocupat la Fira Sabadell per la Fira Next. 45 proveïdors de diferents marques pioneres en el mercat s'han reunit per crear sinergies amb els diferents punts de venda físics. En esports, un miler d'aficionats es preparen per envair aquest diumenge al Narcís Sala, on el Centre d'Esport Sabadell s'enfrontarà a la Unió Esportiva Sant Andreu. Els quadribarrats són segons a la classificació del grup tercer de Segona Federació, mentre que els arlequinats continuen líders a 2 punts. I en cultura torna el Festival d'Arts Escèniques Sabadell Escena aquesta tardor, concretament del 12 al 20 d'octubre. Una cita cultural ja consolidada que té com a objectiu impulsar la projecció de companyies professionals i emergents. L'Estruc ha acollit aquest matí la presentació del festival, que enguany coincideix amb la capitalitat de la cultura catalana de Sabadell. Ho explicàvem en titulars. Moody's posa en dubte l'èxit de l'OPA del BBVA al Banc Sabadell. L'agència de qualificació creu que l'absorció és hostil i té un alt nivell d'incertesa. L'agència de qualificació Moody's posa en dubte l'èxit de l'operació d'adquisició pública del BBVA per fer-se amb el Sabadell. Moody's qualifica l'OPA d'hostil i sosté que l'operació té un alt nivell d'incertesa. En un informe del rating de l'entitat financera catalana publicat aquest dimarts, l'empresa americana adverteix sobre aquesta possibilitat, malgrat que ja s'hagin obtingut diverses autoritzacions. En aquest sentit, recorda que les aprovacions claus de la Comissió Nacional del Mercat de Valors i la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència encara estan pendents i podria imposar condicions que farien menys atractiva l'operació per al Banc Basc. D'altra banda, en aquest informe, l'agència manté el rating del deute del Sabadell en un grau mig. L'informe de l'agència de qualificació subratlla que els ratings del Banc Sabadell reflecteixen la fortalesa del perfil creditici, suportats per una sòlida qualitat dels actius i un rendiment durant la primera part del 2024, equilibrant els índexs de capital i apalancament relativament dèbils. Doncs precisament aquesta OPA va ser una de les qüestions que es van posar sobre la taula en el programa Impactes aquest dimarts. Carles Lombarte, membre destacat de la Jove Cambra de Sabadell, va mostrar la seva preocupació per aquesta operació. Òbviament ens inquieta, clar, vull dir, és el que et comentava, no? El BBVA es va quedar a la Caixa Sabadell i en el resultat, almenys per la part que ens toca com a Jove Cambra, ho vam notar directament, d'haver una col·laboració excel·lent de molts anys amb la Caixa Sabadell, a quan es va intentar reprendre aquesta col·laboració amb el BBVA, les paraules eren molt bones, però a l'hora de consumar-ho amb fets, doncs, va quedar en paper mullat. I la sensació és que amb el Banc Sabadell pot passar el mateix, pots tenir una relació excel·lent amb el banc, que al final és proper, que és de la ciutat i tot, i és molt probable que si acaba en mans del BBVA, doncs aquesta relació es perdi totalment. La Diputació de Barcelona ha impulsat un pla estratègic de salut mental que inclou una 60ena d'accions per prevenir i acompanyar des dels municipis les persones que pateixen algun trastorn mental, posant el focus en adolescents i en joves. Una de les accions que s'impulsaran és un programa de primers auxilis en salut mental que els ajuntaments puguin aplicar. Aquesta setmana arrenca a Sabadell amb una formació a tècnics de l'Ajuntament, aquest divendres i el vinent, per tal de formar-los en aquests primers auxilis de salut mental. Amb l'objectiu de detectar i gestionar els problemes de salut mental el més aviat possible, aquest pla posa especial atenció en els adolescents i els joves i per això desplega a 7 municipis un pla pilot amb 6 mesures noves que després s'estendran a la resta de poblacions de la demarcació. Una d'aquestes iniciatives és el Servei de Detecció Precoç del Patiment Emocional. Ens en dona més detalls Gemma Tarafa, diputada delegada de Salut Pública de la Diputació de Barcelona. Aquest és un servei que s'instal·laria en tots aquests municipis en
espais de proximitat pels joves, en el poliesportiu, a un centre de joves o aquell espai que es consideri en aquell municipi que és de proximitat per un jove, on ells hi podran anar sense cita prèvia, sense autorització, diguéssim, paterna en primera instància i sense fer llista d'espera. Aquestes mesures inclouen també un xat d'atenció 24 hores, la divulgació del servei telefònic de prevenció del suïcidi o la formació de persones properes als col·lectius joves que puguin detectar i actuar davant algunes sospites de trastorn mental. I precisament parlant de salut, Anita, el doctor Josep Vergés va ser un dels convidats a Impactes. El president de l'OAFI, la Fundació Internacional de l'Artrosi, va parlar del Congrés Internacional de Pacients amb Artrosi que organitzen aquest mes a Barcelona, una patologia que afecta 1 milió de persones a Catalunya i que té conseqüències desconegudes com la reducció de l'esperança de vida. El Congrés és un referent al sector i participen experts i testimonis. Demanen més implicació de les administracions públiques. A l'Estat i la Generalitat, no? O sigui, es gasten cèntims amb l'artrosi. De fet, les dades que tenim és aproximadament uns 5.000 milions d'euros a l'any, que és molt. Sin embargo, la gent està descontenta. Hi ha un 50-55% de malalts estan descontents. Per tant, jo sempre dic que això amb aquell fa problema, no? Tinc un problema perquè, clar, si l'administració es gasta 5.000 milions d'euros i la gent està descontenta, hi ha alguna cosa que falla, no? I més notícies. A la ciutat, Fira Sabadell ha acollit la Fira Next, un esdeveniment que pretén facilitar, dinamitzar i apropar la relació entre les millors marques d'electrònica i electrodomèstics amb els diferents punts de venda físics que assisteixen a l'acte. En total, hi han assistit prop de 400 persones. El recinte firal de Fira Sabadell s'ha omplert d'electrodomèstics per acollir l'edició 2024 de la Fira Next. Un esdeveniment anual que pretén reunir en un mateix lloc a proveïdors, marques, productes i consumidors. I aleshores estem aquí doncs, per apropar el proveïdor, les marques, els productes, novetats. En aquest cas, aquest any enfocat molt a l'eficiència energètica, a una evolució del producte de l'electrodomèstic gran, petit i mitjà, en aquells socis i en aquells compradors d'electrodomèstics que després ho portaran a les cases del client final, no? I és un retrobament doncs, per comentar, per veure, per conèixer també i establir vincles i contactes entre les marques i els socis. En total, la Fira Next ha acollit a 45 proveïdors de diferents marques pioneres en el mercat, totes elles han tingut el seu expositor amb productes d'interès pel sector. Un dels fils conductors d'enguany ha sigut la sostenibilitat i la ecoeficiència. A part dels productes, els prop de 400 assistents han pogut participar dels diversos tallers, demostracions, shows i classes magistrals que hi havia organitzades. I el tarot i la màgia poden ser una alternativa molt lícita a l'hora de prendre les nostres pròpies decisions vitals. Des de Televisió Sabadell Vallès hem visitat Màgic Espirituals, el consultori de la Savall en Carra, aquell jurado que, a més, està a punt d'obrir una escola de màgia esotèrica. Ja som dins del consultori, com veieu, amb un ambient molt místic i espiritual. I qui m'acompanya és la Raquel Jurado. Bona tarda, Raquel. Que ens explicaràs doncs, una miqueta què fas aquí a Màgic Espirituals i com poden afectar doncs, aquestes diferents fases i teràpies màgiques en les nostres decisions. Bueno, us explico una miqueta. En aquest petit espai tenim una mica de tot. Tenim la botiga, però també tenim el consultori on molta gent ve buscant això, alguna resposta, alguna ajuda, alguna guia per prendre alguna decisió. Quina és la importància, per exemple, del tarot o de la carta astral a l'hora que una persona prengui les decisions de cara al seu futur pròxim o més llunyà? Bueno, la diferència de la carta astral és que t'explica una mica més la teva essència, coses que t'han passat i coses que estan per passar i tu pots aprendre. El tarot o el pèndol és molt més ràpid, és per situació actual més concreta, on t'ajuda, doncs això, no sé si canviar de feina. M'ha sortit una altra feina, serà millor o no, que m'aconsellen i és buscar aquesta resposta per ajudar-te una miqueta a prendre la decisió.
Imagino que deu impactar veure com el que tu visualitzes doncs es fa realitat i jo personalment no voldria marxar avui d'aquí sense provar alguna d'aquestes tècniques, no sé què m'ensenyaràs avui. Aquí normalment no busquem res dolent, vale? Sí que he visualitzat coses dolentes, vale? De fet, bueno, t'ho explico molt breu perquè a més va ser amb mi, jo vaig saber el dia que moria el meu pare, ho vaig saber el dia d'abans, però bueno, jo t'ensenyo una miqueta. Mira, això és un pèndol, és un mètode super senzill i jo no mouré la mà, però tu li pots fer la pregunta. Poden ser preguntes existencials, per exemple, doncs, a 10 anys vista seré feliç? És que 10 anys és molt, però diu que no. Vaja, doncs... La felicitat és un tema també molt obert. El cap de setmana què penses fer? La veritat, aprofitar el temps lliure i gaudir i desconnectar. Ho aconseguiràs? Gaudeix i desconnecta. Diu que sí. Veus que es mou cap al sí? Doncs serà un bon cap de setmana. Doncs mira, quedem-nos així a curt termini amb aquest cap de setmana que tindré, que serà bo, perquè quan he mirat més al futur m'he espantat una miqueta. Moltíssimes gràcies, Raquel. A tu, Sílvia. La veritat és que crec que ja tenim totes les respostes que buscàvem i és que al cap i a la fi les decisions les acaba prenent, en aquest cas, una mateixa i tot i que sembli contradictori venint a un consultori, és molt important també gaudir de les petites coses i del present. I obrim ara Plana Esportiva. El Centre d'Esport Sabadell ha començat a preparar la visita al Narcís Sala. Diumenge els arlequinats defensaran el lideratge davant el Sant Andreu, segon a la classificació. David Català no podrà comptar amb Ryan Bakayoko, que pateix una lesió al bíceps femoral de la cama dreta, però sí amb el prop de 1.000 aficionats que es desplaçaran. El Centre d'Esport Sabadell afrontarà aquest diumenge un duel d'alçada davant el seu més immediat perseguidor, el Sant Andreu. Els arlequinats, líders del grup 3 de segona federació, visitaran un Narcís Sala que es preveu ple a vessar després que ambdós clubs hagin acordat facilitar 900 entrades a les aficions rivals. Per a un futbolista, per a un atleta, eso sempre trae il·lusió. Estar en un estadi lleno con ambiente es lo que todos nosotros queremos y soñamos siempre. Entonces, siempre nos trae ilusión. Si es verdad que imagino que habrá un ambiente aún mejor por lo que es el partido. Arthur Bonaldo, que va jugar els seus primers minuts després de recuperar-se d'una lesió, podria continuar sumant minuts al Narcís Sala, tot i que és conscient que no serà fàcil i té l'objectiu clar. Pues mucha competitividad porque a un muy buen nivel, pero la verdad que eso no me preocupa porque mi objetivo, como he dicho, es ascender. No es un objetivo individual de jugar de titular, de no jugar de titular, de hacer muchos goles o no. Yo tengo un objetivo muy claro, que es ascender con el Sabadell. El Sant Andreu Sabadell es disputarà diumenge a les 6 de la tarda i es podrà seguir en directe a Televisió Sabadell Vallès i la xarxa Més. En cultura, la tercera edició del Festival d'Arts Escèniques Sabadell Escena torna aquesta tardor amb propostes de circ i teatre a diferents espais de la ciutat. Aquest matí l'Estruc ha acollit la presentació del programa de l'edició d'enguany d'aquesta cita cultural ja consolidada que té com a objectiu impulsar la projecció de companyies professionals i emergents. Torna al Festival d'Arts Escèniques Sabadell Escena aquesta tardor, concretament del 12 al 20 d'octubre. Una cita cultural ja consolidada que té com a objectiu impulsar la projecció de companyies professionals i emergents. L'Estruc ha acollit aquest matí la presentació del festival, que enguany coincideix amb la capitalitat de la cultura catalana de Sabadell. Dos edicions fins que hem arribat al 2024 amb la tercera.
ara ja, amb tot tastat, sabem perfectament què és el que volem i en aquesta ocasió arribem amb 10 espectacles, si no m'equivoco, ho dic bé, en aquesta proposta d'aquesta tercera edició. El programa d'aquesta nova edició inclou des de propostes de circ a espectacles teatrals i tindran lloc a l'Estruc, al Teatre Principal i al Museu d'Art de Sabadell. Amb propostes com Hamlet 1.1.2 de Sergi Belbel, La grotesca de la companyia Escarlata, Iaia de Mambo Project i Mitja taronja de la Canina Teatre. Testimonis reals de iaies nascudes entre els anys 20 i 40. Va ser tot un procés documental en el que fèiem un recull de totes aquelles preguntes que potser no els havíem fet mai a les nostres iaies. A partir d'aquests testimonis vam crear un dispositiu escènic on la gent no s'asseu a la seva butaca platea, sinó que el convidem a pujar a dalt l'escenari, a conviure amb els actors. És un espectacle que parla de fílies, de relacions, de tot allò que diríem i no diem, de les aparences, del valor que donem a les persones, del valor que donem als objectes, de com objectifiquem a les persones i de com personalitzem els objectes. No? Per assistir als espectacles s'han creat paquets especials amb descompte a les entrades. Es poden adquirir a la taquilla del Teatre Principal i a la web de Sabadell Cultura. Molts joves de Sabadell consideren que l'oferta cultural que s'ofereix a la ciutat no els hi encaixa, així que per intentar pal·liar aquesta necessitat, fa poc va néixer l'associació La Mandarina. Per parlar-nos d'aquest projecte avui ens acompanya en Guiu Roig, de Mandarina i Rim Rimbles, de Draquelarre. Què tal, com esteu? Un vespre. Bona nit. Molt bé, molt bé. Gràcies per acompanyar-nos i per venir a explicar-nos aquest projecte, que si et sembla, Guiu, comencem amb tu. Què és La Mandarina i com va néixer? La Mandarina és una associació que ha nascut fa super poquet, que el que vol és activar l'oci de Sabadell, sobretot en l'ambient jove i queer. Nosaltres ens trobàvem que com a persones joves i queers no teníem un oci que ens engresqués, que fos prou regular, fora de pues, una festa major, un festival que es feia molt puntualment, o anar a un bar a prendre alguna cosa. I volíem una opció diferent que poguéssim fer pues, durant les tardes, que no necessàriament hagués de ser de nit i que pogués ser alguna cosa que nosaltres volguéssim consumir també. Llavors vam dir, ostres, mira, si no ens ho estan oferint, ho fem nosaltres mateixes. I com veu saber que hi havia doncs, aquesta necessitat, diguéssim, a la ciutat i als seus voltants? Realment la necessitat la teníem nosaltres mateixes i vam dir, si, o sigui, vam començar a parlar amb amics i vam dir com, ostres, volem muntar aquesta cosa, què us sembla? Vosaltres vindríeu i tothom ens va començar a dir sí, ens encantaria, tal... I llavors el que vam fer va ser una enquesta que vam començar com a moure per Sabadell per poder tindre com les respostes de gent com nosaltres per confirmar que realment hi havia més gent que voldria consumir això. I ens van dir que sí, quasi tothom i va ser com, ostres, pues, tirem endavant, no? I ara mateix no sé si teniu un espai per trobar-vos o com us esteu organitzant? Clar, la nostra fantasia seria tindre un espai on poder fer totes aquestes activitats, però no tenim pressa en aquest sentit per tindre un espai. El que estem fent és crear totes aquestes coses en espais que ja existeixen a Sabadell, perquè hi ha molts espais que estan aquí i que estan infrautilitzats. Llavors vam dir, mira, fem servir com tot això, que també podem pues, fer aquests contactes, crear xarxa, que al final nosaltres el que volem també és una mica això, no? Crear una xarxa de gent de Sabadell i de voltants que tinguin ganes de fer coses. Una de les primeres festes no, que organitzareu, ara parlem també d'altres coses que heu fet, és aquesta festa de la nit de Halloween, que compteu amb la col·laboració de Draquelarre. Si et sembla, Rim, doncs expliqueu-nos en què consisteix. Doncs bàsicament nosaltres, amb les nostres amigues, bueno, les nostres companyes de pis, fem drag, que és com l'art de transformar-se i fer personatges, i ficar-los en un escenari. Llavors, nosaltres, pel nostre compte, doncs fèiem festes de Halloween o festes temàtiques a casa i la de l'any passat de Halloween la vam fer a la nostra casa i va anar molt bé. I el típic que anar al sofà així amb bromes abans d'anar-te'n a dormir vam dir, guai, si fem una festa de Halloween en plan oberta que pugui venir tot l'ambient queer i LGBTI de Sabadell o del voltant i tal, i fem alguna cosa xulo. I vam dir, doncs, amb Mandarina ja ens coneixíem d'abans, havíem format part amb alguns dels altres seus projectes, i vam dir, doncs, ho ens hem de fer partner amb Mandarina perquè serà superbé. Llavors la idea és poder oferir
un espai on sigui un espai segur per tothom que és queer, LGBT, feminista i tal, i que pugui venir qui vulgui i que s'ho passin bé la nit de Halloween i no s'hagin d'anar a Barcelona o a una altra ciutat per poder passar-s'ho bé aquesta nit, perquè clar, passa perquè molt. Una de les necessitats que veieu és que realment molta gent havia d'anar a Barcelona per anar a la festa, no? Clar, a nosaltres mateixos ens passava que Barna és un lloc molt xulo i s'hi munten mil coses, aixeques una pedra i hi ha 8 festes queers i és genial. Però què passa? Que al final no volem com estar depenent d'haver d'anar sempre a Barcelona, que bueno, per baixar-hi un dia està molt bé, no? Però sobretot si és de nit... Baixar està bé, però tornar és... Clar, tu torna a les tantes de la nit, que no hi ha transport públic, o si has d'aparcar per Barcelona no trobes lloc... És una movida i al final a Sabadell són moltes, podem fer-ho aquí mateix, no tenim per què anar-nos a Cuenca. I amb quines altres coses havíeu col·laborat, que comentava abans, perquè heu fet també tallers, de fanzines, un mercadet, expliqueu-nos una mica. Sí, bueno, vosaltres teniu un podcast. Sí, o sigui, nosaltres naixem una mica del podcast Sota Taules, que és un podcast queer que va néixer fa un parell d'anys, com el meu projecte de final de diploma, i vam vindre al nostre podcast de Bones a Primeres. Va ser molt divertit i bueno, va ser com a partir d'allà i de veure que funcionàvem bé juntes també, que vam vindre a fer com un espectacle al Mercat de les Mandarines també, que és aquest mercadet d'artistes que comentaves que vam fer el tallaret. I va ser superdivertit, sí, jo m'ho vaig passar molt bé. Jo també, estàvem molt nervioses, però sí, va ser molt guai. Va ser molt xulo. I tornant a aquesta festa de Halloween, Rim, bueno, expliqueu-nos una mica on serà, com pot accedir la gent si vol, no sé si comprar entrades o el que sigui, com serà? Es fa a l'Instagram de l'Espai Mandarina, Espai Mandarina, perquè sempre ho dic malament. Sí, l'Instagram és Espai Mandarina, Espai Mandarina. És la Mandarina. I res, hi ha un link, entres allà i pots agafar les entrades allà. Serà el dia 31 d'octubre. Sí, de 10 a 3, de, 10 a 3. De la nit. I l'espai serà el BADE, el BADE, sí, el BADE Música, d'aquí a Sabadell, que està pues, a prop del Club Natació Sabadell. Sí, això us darrere. Sí. Què espereu d'aquesta festa? Doncs tenim Amnèsia Alcohòlica, que és un grup de punk d'aquí a Sabadell, així també queer, molt xulo, la veritat. Ara han tret el seu EP farà menys d'un mes, fa res, que també són amigues nostres. Vindrà Electra Bombarda, que és un artista drag monster, que el que fa és agafar elements del drag i del terror i els junta i fa un show. Cada una amb una temàtica, amb música i tal, com amb cançons, fent-les tipus playback. I després tenim dos DJs, DJ Tofu i DJ Casqui, per tancar la festa, que doncs, ja final de festa ja volem tots ballar i passant-nos-ho bé i acabem així. Sí, però sí, molta gent involucrada. Jo crec que serà una nit molt divertida, sí, la veritat. Hem intentat que sigui també com variat, que sigui gent d'aquí propera que coneguem i no sé, jo crec que serà divertit, que ens sorprendrà una mica també, però que la gent s'ho passarà molt bé. O això és el que esperem, com a mínim. Sí. Més enllà d'aquesta festa, ja per acabar, que ens queda poc temps, que no ho relacionem només amb festa, des de la Mandarina què més feu? O quins projectes teniu ara mateix? Des de la Mandarina la nostra idea és pues, això el que comentàvem abans, no? Com obrir l'oci i que sigui un oci divers. Llavors el que volem fer és crear una calendarització que sigui mínimament constant, de coses molt variades. Hem fet tallers de fotografia, de fanzines, hem fet aquest mercadet, ara estem muntant aquesta festa, però també estem preparant ja coses de cara a aquest curs 2025, 2024-2025, ja no sé en què visc, amb altres coses que de fet ens estan proposant altres artistes i altres persones. Obertis, no? Sí, estem superobertis a que pugui vindre gent i ens digui, mira, vull fer això i ho vull fer amb vosaltres, perquè al final la nostra idea també, nosaltres hem començat fent coses nosaltres i fent nosaltres com les propostes, però no volem ser com les úniques que ho fem en ja. Aquest sentit. Llavors, si ens seguiu per les xarxes anireu veient tot el que es va coent, que jo crec que hi ha moltes coses i molt variades i que segur que hi ha alguna cosa per qualsevol persona. Perfecte, doncs Guiu, Rim, ens quedem sense temps, però gràcies per venir avui a l'informatiu a explicar-vos aquest projecte i moltíssima sort a la festa i en tot el que vingui. Moltíssimes moltes gràcies a vosaltres per portar-nos. Sí. I us deixem ara amb la previsió del temps a càrrec del nostre company Lluís Mipez.
Hola, què tal? Estem tenint moltíssima suavitat i és que el vent està bufant des de Garbí, des de Ponent, són vents terrers i són vents doncs bastant temperats en temperatura. Ara bé, compte perquè aquest vent a hores d'ara encara bufa amb moltes ganes i fa que hi hagi mala mar. I encara fins molt entrada la tarda del dijous tindrem onades destacables a tota la costa catalana. Per tant, precaució. Des del punt de vista de l'estat del cel, el dijous el 75% de Catalunya hi dominarà el sol, però aquest vent, i el 25% restant, que seran les comarques de Girona, sí que esperem que hi plogui una mica, de forma intermitent. I avui volem començar amb una imatge didàctica del Meteosat, amb un angle al qual no hi estem molt acostumats. Mireu aquí, per exemple, on està la península Ibèrica. Seria tot això d'aquí, de la vostra dreta i a dalt de les imatges. Aquí estaria Catalunya, o per exemple, Portugal. I perquè s'acabi de situar el personal, doncs aquí són les Illes Canàries. Tots aquests núvols que veiem sobre la península Ibèrica, i també el vent que, per exemple, està fent avui a Catalunya, són les restes d'un ex-huracà, ex-huracà Kirk. Però déu-n'hi-do, si encara dona de si en forma d'aquesta mala mar i si ha donat de si en algunes contrades d'Espanya. Hem arribat a 200 km per hora en alguns indrets entre Cantàbria i Astúries. Això són les restes d'un huracà passat. I mireu també aquí, a les Açores, com s'estan formant molts núvols, que de fet és una pertorbació. Aquesta pertorbació molt possiblement es mourà en aquest sentit i la setmana que ve entrarà des de la Mediterrània. Si això succeeix, la setmana que ve podem tenir un temporal de pluja, no un huracà, sinó una pluja abundant, però això per la setmana que ve. De moment, doncs aquestes immediates hores, només alguna gotellada dispersa, i el dijous al matí encara algun xàfec a les comarques de Girona, sobretot a l'Empordà. Aquí bufarà poquet el vent, serà més aviat de tramuntana, i en canvi, a les comarques de Barcelona, de Lleida i també de Tarragona, aquest vent més tossut que s'endurà els núvols. És un vent de mestral, per tant demà ja comença a baixar la temperatura i encara amb molt mala mar, onades de 2-3 metres fàcilment, precaució. La tarda del dijous, doncs aquesta mala mar anirà menys, encara tindrem tràngol, que es diu, i en canvi, doncs, des del punt de vista del cel, alguns ruixats simplement al Prepirineu i aquí, a les comarques de Girona. Aquí és on tindrem una mica més de sidral. A la resta del país continuarà el vent, la fresca i el sol. I el divendres, tranquil·litat absoluta, no esperem que hi plogui, ambient suau, i el dissabte sí que es carregarà. Dissabte, al migdia sobretot, pluges que entraran des del sud. Que vagi bé! Doncs això és tot. A continuació us deixem amb el primer programa de la temporada Ho fem possible, Marluque. Nosaltres tornem demà amb un informatiu especial des del Viniu. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit.